hem desplaçat des de Barcelona fins a Sant Cugat Sesgarrigues, una població ubicada al Penedès on hi ha unes caves meravelloses del segell Freixenet. Ja sabeu que Freixenet és el nom de l'empresa, però hi ha diferents marques, diferents segells que inclouen tot tipus de vins i caves. Doncs hi ha un que és Alícia i que precisament es fa aquí, en aquesta població ubicada al mig del Penedès, en aquestes caves i en aquestes vinyes tan meravelloses. Estem amb la Sílvia Carné, ella és la responsable d'organització de la inauguració d'un nou espai, l'espai Alícia, ubicat aquí al Penedès i que servirà per unir el món del vi i del cava amb l'art. Explica'm com és això. Aquest era un celler que tenia el grup Freixenet des de fa més de 10 anys, concretament 12, no s'hi feia gaire cosa i hem pensat que era un lloc, les caves són un espai molt especial, i hem pensat que era un lloc perfecte a través de la Fundació Privada Ferrer Sala Freixenet per harmonitzar el que és el món del vi i del cava amb l'art, amb totes les seves manifestacions. I aquesta inauguració informal que es fa avui amb els Blaumut, doncs es fa coincidint amb la primavera, amb la floració de la vinya i sobretot amb un caire molt, molt festiu de festa major i de música alegre. Més endavant doncs, farem altres tipus de format, més petits, altres tipus d'art, però en fi, tot relacionat amb el món de l'art. Sílvia, vull que m'expliquis, el fet que estiguem aquí, en aquesta població, no és casualitat. Jo imagino que Freixenet ja sap molt bé on planta vinyes. Bueno, de fet, aquestes vinyes ja estaven plantades abans que el comprés Freixenet. Estem envoltats de Chardonnay i de Pinot Noir. Efectivament, són vinyes velles, donen uns vins molt, molt bons. I això és el que ha aprofitat el grup Freixenet per donar nom a un dels seus millors espais, a un dels seus millors caves, no? Que és un cuvé de prestige que forma part d'una col·lecció de gamma alta i que, bueno, que creiem que era el lloc adequat perquè Alícia, de la nostra col·lecció, tingués una identitat pròpia. Explica'ns quants anys té aquesta segell Alícia i com neix. El segell acaba de néixer, perquè fins ara tenia el nom René Barbier, que era una altra marca del grup. Per què? Per això, per la qualitat que té l'espai, l'arquitectura, és un lloc que està premiat, té diferents premis d'iniciatives artístiques, és ecosostenible, està submergida a sota d'un llac artificial, evidentment, però per guardar la temperatura de la cava, vull dir, el lloc era justifica perfectament la qualitat de l'Alícia i creiem que és la millor elecció. Podem venir des de Barcelona llavors, fer una excursió fins aquí, venir a passar el dia, visitar les caves, entendre, sobretot amb la canalla, amb els nens, com és el procés d'aquests caldos que fan tan famosa Freixenet a tot el món. I a més, sempre podrem fer-ho amb una excusa que pot ser la música, que pot ser la poesia, que pot ser qualsevol expressió d'art, oi? Exactament. Això també serà un espai destinat a celebracions, a part de concerts o teatre o dansa o lírica, també es podrà fer, evidentment, casaments, celebracions familiars, les que siguin, i a més també es podran fer visites a la carta, que diem que és, bueno, sota demanda, es pot visitar la bodega, pots tenir un espai per tu privat, per una celebració familiar o convencions d'empresa i que serveixen una bona excusa, no?, perquè vens al mig de la vinya, fas una reunió i desconnectes de lo que és la gran ciutat, no?, i està molt a prop. Heu obert, a més, la festa avui a la gent de la localitat, a la gent que ha volgut venir del poble a participar. Ells tenen el privilegi de tenir molt a prop unes caves meravelloses que donen uns vins coneguts i amb fama mundial, premiats, a més. Jo imagino que, a més, l'entorn, el fet de venir aquí, com tu deies, desconnectar, i el paisatge de la vinya, que dona molt de sí, penso jo que tant pel món de la fotografia com pel món de la pintura, el moure't enmig i caminar per unes caves deu ser una sensació especial. És molt bonic, però a part és una manera que té la Fundació Privada Ferrer Sala Freixenet de tornar una mica a la comarca, el que la comarca els hi dona, no? Que permet elaborar precisament tot aquest producte i treballar pel grup. I ens ha semblat que és una manera també de que la proximitat, tots els concerts es fan a les grans ciutats, no? Doncs això és una bona excusa, primera, perquè la gran ciutat conegui el Penedès, que és una joia poc coneguda, i segona, per això, perquè donar proximitat a l'art popular, com avui, no?, perquè vingui tothom, i hem exhaurit les entrades contra, no tot pronòstic, perquè ens ho esperàvem, però fa molta il·lusió que el primer concert s'ompli.
Escolta, Sílvia, jo no sé, però oi que sabeu aquella cosa que recomanen els cuidadors de les plantes, que diuen, els heu de posar música a les plantes, que sortiran més guapes, més boniques. Potser amb el vi i amb el raïm passa igual, no? I amb les vinyes, no? El fet de que hi hagin aquí espectacles de música potser acaba canviant i donant-li un toc encara més especial a la Elícia. Esperem que millori, però són vinyes velles de 30 anys i ja donen un vi que realment amb la música probablement millorin. Doncs ja ho sabeu, quan veieu a partir d'ara el segell Elícia, hem de saber que estem comprant, que estem tastant segell Freixenet, segell Penedès, d'aquesta població tan bonica, i que tenim aquest nou espai que uneix. És una fusió del món de l'enologia i de l'art. Felicitats per la iniciativa, per la festa. Tant de bo a partir d'ara ens sentim a parlar encara molt més del segell Elícia. Moltíssimes gràcies a vosaltres per venir. Aquesta festa a les Caves Elícies enmig del Penedès té uns convidats, uns artistes que són els que posen la música a la vinya, i són els nois de Blaumut. Estic amb el Bàsil, que ell és un dels membres del grup, el violinista. Explica'ns, jo no sé si moltes vegades us ha tocat fer música enmig d'unes vinyes. Doncs no, és la primera vegada enmig de les vinyes. Havíem fet una cosa a unes caves d'Agustí, Torelló i Mata, fa un parell d'anys, i va ser una experiència molt maca dins de les pròpies caves, però així fora i amb aquest paisatge i el cel obert amb vinyes no ho havíem fet mai. Expliqueu-nos, i també expliquem als de casa, quin és l'espectacle, el show que teniu preparat. Doncs es presentem el nostre nou disc, El primer arbre del bosc. Evidentment també repassem algunes de les cançons de l'anterior treball. I res, música i passar-ho la gent bé, i amb un dret així, amb una temperatura tan agradable, i amb un menjar i un vi, que aquí Caves, que tothom s'està prenent, doncs aviam si tot així ajuntat dona un bon resultat. Explica'ns com neix el vostre grup i l'estil de música pel que heu apostat. Doncs mira, neix d'una manera paulatina. Això va ser el 2003 que vaig conèixer el Xavi. Vam engegar nosaltres dos fent així experiments musicals sense cap pretensió, i a poc a poc va anar acoplant gent, fins que el 2012 traiem un primer àlbum. I res, a partir d'allà tota una gira de concerts, que és la que, diguem-ne, ha fet créixer realment el grup musicalment. I aquest nou treball és el resultat de tots aquests mesos i any i mig, dos, de treballar i de viatjar junts. Blaumut, quin estil de música? Per quin estil de música heu apostat? Això de l'estil és... És difícil de definir. No és fàcil, és que tenim un estil molt barrejat. Hi ha tocs de cantautor, hi ha algú de folk, hi ha tocs clàssics amb els instruments, els arranjaments clàssics, hi ha electrònica, hi ha rock, hi ha música ambiental, alguns temes instrumentals. O sigui, hi ha una barreja que realment nosaltres ens costa... No hem triat un estil, fem el que ens agrada i després que la gent ja opini. Cada cançó potser té un estil. Bueno, amb el cava sí que està molt clar que és cada cosa, no? Però amb la música la veritat és que la fusió és cada vegada més la tenen en el món dels grups, i buscant noves maneres d'arribar a trobar sons diferents i sons que, com en el vostre cas, que enganxin amb el públic, no? Sí, jo crec que un ha de fer el que li agrada i no haver-se de marcar ara de ser en aquest estil o en aquest altre. La bona música i la música dolenta, això sí que hi ha dues zones, però estils tots valen. Blaumut ho demostra amb el seu estil, i aquesta nit aquí a les Caves Elícia sentirem com la música, i ho dèiem abans, potser influeix i fa encara més bona totes aquestes vinyes que tenim al costat. Moltíssimes gràcies i felicitats. Estic convençut que serà així. Yeah.